Un cafè sol. I el diari, sisplau. Tia! Pregunta! Sí. Li portaré un altre cafè. No quedaven diaris. La vol. Sí. Sí. Ara li porto el cafè. Plou i fa sol. Hòstia! M'ha espantat. Ha aparegut del no-res, no l'he sentit arribar. Plou i fa sol. Com ho sap? No estava al ball? Plou i fa sol. Ui, i les bruixes es pentinen. Plou i fa sol i les bruixes porten dol. Ja tinc la seva comanda. Ah, perfecte. D'on és vostè? Té un accent... He practicat moltíssim. He fet classes amb un professor particular de català, 3 hores al dia durant 4 anys. Molt bé, molt bé. Li sembla si repassem la comanda per veure si està tot correcte? El vestuari, com el veu? És l'adequat? Sí, va vostè molt guapo, molt elegant, i les xangles amb mitjons li queden molt bé. No és correcte. Correcte? Bé, el que hem de fer és igual. Home, és igual no, tot compta. Disculpi, aquesta és la meva taula. Jo estava aquí segut, A mi m'ha dit la cambrera que sigui aquí. Així vostès... Sí! Han vingut junts? No. Pensava que ell era vostè. Jo... Que estrany, no? No, bé. Gràcies, De res. Li porto alguna cosa? Un cafè. Gràcies. Plou i fa sol. Coi, i les bruixes es pentinen. Què és una nova moda, això? Plou i fa sol. I les bruixes es pentinen. No hauria de parlar amb desconeguts. Qui era aquell home que ha sortit corrent? Pensava que era vostè. Però que no li ha dit la contrasenya? Una contrasenya? No en sabia res. Però si m'acaba de dir, està ben empanat, No li haurà dit res comprometedor. Em sembla que no, només que anava molt guapo i... Ja, però dels negocis no li ha dit res. Recordi que pot anar a la presó per això. Què em diu ara? No ho sabia. Però com que no ho sabia? Però vostè ha signat un contracte? Ja, però pensava que era tot legal. Però què vol vostè? Però com vol que sigui legal? Si fos legal ho faria tothom. Ai, no creia que hi hagués tanta demanda. Que ha begut vodka? No. Doncs clar que hi ha demanda. Pensi que tots els que passegen pel voltant de la Sagrada Família són com vostè. Esclar, està ple de restaurants, però no ho hauria pensat mai que fos tan perillós. Potser ho hauria de deixar. Home, no. Després de l'esforç que ha fet la xarxa per vostè, La xarxa? No ho sabia pas que hi havia una xarxa al darrere. No sé, estic marejat. Miri, si li sembla, repassem la comanda i ja pensaré si continuo. És que no ho veig clar, Però, home, una mica de valor. Ara ja ha fet el pas més difícil. Potser té raó. Portava anys sense fer res i ara que havia trobat això... Això és una infraestructura, Hi ha molta gent treballant al seu servei perquè les coses surtin bé. Sí, no sabia que hi havia tant en joc. Una xarxa, una infraestructura. No sé si estic a l'alçada. Bé, no es preocupi.
Es nota que ha treballat molt. Gràcies. Ja. Compte! No es cremi. Es nota que ha practicat molt l'accent. Sembla més aviat valencià que rus. No sé si l'acabo d'entendre. Ja, esclar. Si vol, li parlo més a poc, però s'hi haurà d'anar acostumant, perquè aquí la gent parla molt ràpid. Ja. Suposo que hauríem de repassar la comanda, oi? No vull cometre errors i que s'enfadin els de la xarxa aquesta que parlen tan ràpid. No. Esclar. I les bruixes es pentinen! Vingui. Segui. Vol prendre alguna cosa? Un cafè, sol. Crema una mica. No es preocupi, no és la meva primera vegada. Senyoreta, un cafè sol. Segur? Segur? Sí. Sí. Gairebé ho engega tot a rodar, però què hi feia parlant amb un comercial de formatges? Sí? El senyor d'abans, per què no li ha dit la contrasenya? Sí, i a més m'ha cantat una cançó. Mare de Déu. Ha tingut problemes per entrar? No, estava obert. Em refereixo a l'aeroport. No. El carnet ha funcionat perfectament. Han cregut que anava al Congrés Internacional de Cuina. Així l'acreditació com a expert en ensaladilla russa ha estat un èxit? La veritat és que la idea era una mica estúpida. He passat una vergonya. Nosaltres no li diem ensaladilla russa. Ensalada Olivier. Ensalada Olivier? Bé, és igual. El fet és que ha funcionat. Pensé com que era rus. El fet és que ha funcionat. Espero que en altres detalls sigui més professional. Home, i tant. A veure, crec que aquí està tot. Com que creu? M'ha costat 4 anys arribar fins aquí i molt esforç i molts diners també. I a mi. Ara ho compreu, però segur que tot. La xarxa és infal·lible. Miri, aquí té la cartera. Amb el DNI. Carai, a la foto feia més goig. Ara se'l veu com més demacrador. No, però es nota que és vostè, Les vaig enviar les fotografies fa 4 anys. Pensava que tot aniria més ràpid. No, impossible. Ja el vam avisar. No saber la llengua del país l'hagués delatat. És un factor imprescindible. Si hem anat massa ràpids en casa i nota l'accent rus. He fet la que he pogut, merda de pronunciables. Miri, aquí té una llista de coses que no pot fer sota cap circumstància. Compte. Dissimuli que ve la cambrera. Recordi, som cuiners. I un cop tens el pollastre i la vedella ben daurats, els hi fotes una mica de pebre, una mica d'oli, els emboliques amb la pasta i cap al forn i ja el tens. L'altre dia em venien uns amics a casa i van quedar encantats. Encara em parlen ara els meus canelons. Oi que a Rússia això no es fa? No vull dir ni a Rússia, ni a Egipte, ni a la Índia. És una recepta molt casolana, molt catalana, molt de casa nostra. És clar. Jo menjo cada dia, No tan bo com les seus. Com les qui? Compte! No es cremi. Com? Cafè. Ens han d'un pèl, Sort que encara no li donat els papers. Un descuit com aquest i se'n torna de pet al seu país, sense canelons, menjant ensaladilla russa. Ensalada Olivier. És igual, el que sigui, poc ens enxampa. Que no va fer el curset. I tant. La disciplina dels russos és llegendària. Però ja fa 4 anys. Ja l'ho he dit que ha entregat massa. Veuràs, senyor Rasputin. Com que és Rasputin? Em dic Raskolnikov, Rodion Raskolnikov. Això, senyor... Raskolnikov. Raskolnikov. Sí. Miri, no sé què li hauran explicat a Calimero. Kemerovo. Què diuen? La meva ciutat es diu Kemerovo, si refereix a això. Sí, allà. Bé, miri, no sé què li hauran explicat, però això, la situació és molt delicada. Vostè sí que ho està complicant. Jo l'únic que volia era venir a Barcelona per deixar les cendres del meu pare i tornar a marxar. Si no tinguessin aquestes normes absurdes antiturista, no hauria hagut de recórrer als seus serveis i els de la xarxa. Estic part del català, dels pronoms febles i de tota aquesta paperassa.
A més, el cafè no val res. El meu pare va viure aquí un any quan era jove i sempre m'explicava meravelles d'aquesta ciutat. Es va enamorar tant de Barcelona que va deixar escrit al testament que un cop mort les seves cendres fossin escampades a la font de Canaletes. No, coses de vells. Per cert, no sé on està aquesta font. Em podia haver enviat les cendres per correspondència. Passo cada dia jo per la font de Canaletes, home! Home, comprendrà que volia fer-lo que volia fer-lo jo mateix, era el meu pare. Va, acabem ja. Tinc les normes, si se'n recorda. Oh, sí. Tinc un sistema nanotècnic infantil. Les oques van al camp, quan les oques van al camp. Quan les oques van al camp, la primera va al davant. Passa. Jo? Escolti, vostè, sí. No m'ha pagat el cafè d'abans? Sí, ara li pago, eh? Bé, jo crec que també marxaré. Però home, les normes què? No he acabat amb les normes? Deixem estar les normes. Donem la resta de papers. Escampo les cendres i me'n vaig. No sé si està preparat, Vostè sí que no està preparat. Recordi el telèfon 24 hores. Un ombra. D'acord. On és el número? No el podem apuntar. És top secret. Memoritzi. Quan les oques van al camp, Deixi-la córrer, Jo ja m'espavilaré. I què? Qui em pagarà els cafès a mi? Jo. Què? Molta feina? No ho sap prou. Oh, és que la cuina és molt esclava. Quan es triga a fer aquesta recepta dels canelons? Una eternitat. 4 anys. Home, així no m'estranya que l'hagi aixecat a la merda, aquell turista.